Pues molt bé, moltes gràcies per ser aquí un altre cop. Bona tarda. I continuem, amb la... Quantes portem ja? Aquesta és la quarta sessió, no? Sí. Vale. Abans de res, només també recordar-vos que la setmana que ve, després ho repetiré la setmana que ve, que no la fem dijous amb el duo Cabello Carceller, sinó la fem dimecres. Per què? Perquè tenim vaga, totes tenim vaga el dijous. Per tant, ho hem passat a dimecres, tot i que, clar, si ho passem a dimecres trobo que llavors no té sentit, o sigui, però bueno, és igual, perquè se suposa que hauríem de fer la vaga i no fer-la, però bueno, és igual, corramos un topio de velo. Doncs avui tenim l'honor de tenir el Joan Fontcoberta, no sé si calen gaires presentacions. El Joan és fotògraf, assagista, ha rebut multitud de premis, ara no fotré el rotllo de quants els premis que ha rebut, moltes exposicions, moltes publicacions, i sobretot, pel que més ens interessa, ha estat un referent des dels anys 80-90 fins avui, de, diguem, de pensar la imatge des d'una perspectiva, des de l'altre costat de la imatge, que a vegades diu el Joan, i avui justament és aquí per, bueno, l'hem convidat a que faci una reflexió sobre el paper de la fotografia, però també en el sentit més ample, més genèric, sobre la imatge, en una dècada dels anys 90, que com sabeu estem intentant explorar com les actituds creatives, les pràctiques artístiques han intentat generar una competència pública, i en aquest cas el Joan, que coneix molt bé això, doncs hem convidat perquè faci una exploració d'això, com la imatge va mutar en els anys 80 i 90, especialment els 90, i com això va convertir la fotografia, la imatge fotogràfica en general, en un eix vertebrador de la nova... del nou règim, per dir-ho així, lingüístic, que ja no és alfabètic, sinó és iconogràfic. No? I res, no m'enrotllo més. Joan, gràcies per venir. Gràcies, Jorge, bona tarda. El fet de ser un creador que ha viscut aquesta època, als anys 90, potser em faculta per parlar d'una manera no acadèmica, sinó més subjectiva. Parlaré a partir de records, i parlaré des de la posició no tant d'un historiador escèptic, objectivista, sinó des de la meva pròpia experiència. No? És a dir, de quina manera veig jo, recordo jo, el que va passar als anys 90. En qualsevol cas, hi ha hagut dos elements que m'han ajudat a preparar aquesta presentació que faré ara, que serà molt visual. El que m'interessa és parlar acompanyant unes imatges, que són, per una banda, una espècie de bíblia sobre la història de la fotografia espanyola que ha sortit fa molt poc, editada per Carmelo Vega, que és un professor de la Universitat de La Laguna, Tenerife. Ha fet un llibre que està a la llibreria a dalt, el fullejava abans d'entrar aquí. I, per altra banda, una tesi doctoral d'Eloïse Conesa, que és la directora del Departament de Fotografia i Estampes de la Biblioteca Nacional Francesa, que és la filla d'un emigrat espanyol a França, un refugiat, i que aleshores doncs, manté molts vincles amb la història d'Espanya. No? Aleshores, ella ha fet la seva tesi doctoral, que va ser llegida justament el mes de gener a la Sorbona. Aleshores, aquests dos textos els he consultat i he vist que el que jo anava a dir doncs, tampoc anava tan desencaminat i tampoc era una invenció, sinó que hi havia uns certs suports historiogràfics de professionals que hi han dedicat hores i colzes a estudiar-ho i no pas només a revisar els propis arxius i a fer memòria. No? Per mi la dècada dels 90 té unes particularitats molt determinants per la història de l'imatge en general, per la cultura visual, perquè representen el que alguns teòrics, jo hi estic d'acord, podria ser la primera revolució informàtica, la primera revolució digital. No? És a dir, fent una mica de perspectiva des de la talaia que ens dona la posició actual, hi ha hagut dos onades o dos revolucions digitals. No? Una, la dels 90, i una altra, la que comença en l'any 2000. La que comença als 90 té a veure amb l'aparició de les primeres càmeres digitals, dels escàners i dels processadors d'imatge, és a dir, Photoshop i companyia. No? Mentre que la segona,
la que comença i es consolida a partir del nou mil·lenni, doncs està més centrada en la preeminència d'internet i les xarxes socials, la telefonia mòbil, la missatgeria electrònica instantània, etcètera, etcètera. No? Però en qualsevol cas, en els 90 comença aquesta escalada cap a una nova cultura digital, cap a una tecnologia que proporcionarà també no només noves formes de comunicació, sinó un nou humanisme, un quart humanisme, que diuen alguns teòrics, l'humanisme digital. No? Aleshores, aquest canvi es produeix per un fet que podíem, si hem de donar doncs, dates i buscar fites cronològiques, si, per exemple, diem que històricament, políticament, la dècada dels 90 comença en l'any 89, és a dir, un any abans amb la caiguda del mur de Berlí, podríem dir també que des d'un punt de vista de la semiologia de la imatge i de la tecnologia dels sistemes de representació visual, aquesta dècada també comença en l'any 89 amb l'aparició de Photoshop. De fet, si vosaltres ho mireu, em direu, home, això és un error, Photoshop neix el 88 i, de fet, la primera patent és del 90, d'acord? Per això jo faig una mica de promig. És a dir, és veritat que les bases tècniques de la configuració del software del Photoshop es poden anar a buscar a l'any 88 i que, efectivament, la llicència legal d'utilització ja adquirida per l'empresa Adobe és del 90, però en realitat és una mica abans que es pot considerar que el Photoshop que avui coneixem comença a funcionar. I he triat el Photoshop també perquè és el programa de referència, és el programa que avui representa potser el paradigma, però ni va ser el primer, ni va ser, per exemple, el que jo vaig utilitzar a començaments dels 90, no? Que després ho explicaré amb més detall, van haver-hi altres, però és el que a poc ha anat absorbint molts altres softwares o troballes, eines i aplicacions que tenien altres configuracions de programa per arribar a erigir-se amb l'eina de processar imatges, d'editar imatges, que en aquests moments passa per ser, per antonomàcia, doncs el programa de referència. No? Aleshores, aquest programa, o aquesta possibilitat, què és el que permetia? Doncs permetia afectar, intervenir, avui ho sabeu tots perquè segurament ho feu servir, inclús quasi sense adonar-vos en compte, podíeu intervenir l'imatge amb una gran simplicitat, sense tenir uns grans coneixements, sense haver de dedicar-hi molt temps, el que podríem dir amb una ecologia de mitjans, amb una economia de medis, que permetia que fins i tot els que no eren grans especialistes, grans experts, poguessin intervenir en l'imatge i modificar-la. Però modificar-la sense que potser les modificacions efectuades fossin visibles, és a dir, unes modificacions camuflades. Això tenia lloc, sobretot, importància en l'àmbit del fotomuntatge. El fotomuntatge és una tècnica antiquíssima, tan antiga com la fotografia. Al segle XVIII ja n'hi havia els fotògrafs pictorialistes, el Margaret Cameron, el Henry Pitts Robinson, el Gustav Rechlander, etc. Combinaven negatius per obtenir unes composicions d'escenes que no pertanyien a la realitat, sinó que venien a ser postes en escena a tableau vivant, que eren producte de la seva imaginació, com ho hagués pogut ser, fer un pintor. No? És a dir, hi havia una voluntat de, per mitjà del fotomuntatge, arribar a transcendir un escenari real i, en canvi, donar sortida a unes representacions imaginades o ficcionals. No? És a dir, el fotomuntatge existia. Però aquest fotomuntatge, que com sabeu, després la seva època gloriosa va ser el moment de les avantguardes, sobretot amb el fotomuntatge polític del Hertfield i companyia, Renau, etc., doncs aquest fotomuntatge
requeria una gran perícia, requeria una inversió, podríem dir, d'artesania, de competència tècnica, que només, diguem-ne, una sèrie d'experts, una sèrie d'artistes amb tota una sèrie d'aptituds eren capaços de sortir-se'n, no? En canvi, amb el Photoshop, aquest fotomuntatge estava a l'abast de tothom. No només el fotomuntatge, qualsevol manipulació de la imatge estava a l'abast de tothom. I no es requeria, doncs, totes aquestes inversions de talent, d'experiència, etc. No? Això provoca immediatament una conseqüència, i és que neix el Photoshop i la seva derivació immediata és un surrealisme de tercera divisió. És a dir, tothom es posa a fer fotomuntatges absolutament estúpids sense volta ni solta. Quan el fotomuntatge requeria, efectivament, molt temps i molta competència, doncs un s'ho pensava a l'hora d'embarcar-se en aquesta empresa, en aquesta aventura. I només quan l'idea valia la pena, quan el propòsit, quan la finalitat de tipus estètica, política, el que fos, doncs valia la pena, un s'embarcava amb el treball que requeria un fotomuntatge. Però, esclar, quan el fotomuntatge és cosa de quatre clics, doncs, efectivament, no calia que l'idea fos suficientment potent i tothom s'atrevia a utilitzar-ho. No? Però aquesta possibilitat de fer fotomuntatges on les combinacions de les imatges no deixaven visibles les costures i, per tant, si el fotomuntatge estava relativament ben concebut, permetia un engany visual amb una apariència tradicionalment fotogràfica, això trastocava un dels dogmes de la imatge fotogràfica des del seu naixement, que era que la fotografia era una transcripció literal de la realitat. La fotografia ens presentava un reflexe d'allò que hi havia davant de l'objectiu. No? Aleshores, quan trencàvem aquesta espècie de vincle de la imatge fotogràfica amb uns règims de veritat, amb uns règims de veridicció, això trastocava completament tot el protocol el compromís d'usos històrics de la fotografia. Recordeu que la fotografia no és una aparició fulgurant, gratuïta d'una època, sinó que ve a ser la conseqüència de tota una sèrie de conjuntures històriques, socials, econòmiques, polítiques, etc. No? O sigui, la fotografia no neix al Renaixement, que hi hagués pogut néixer perquè tots els elements tècnics ja estaven al nostre abast, sinó que neix en el començament del segle XIX, en ple esclat del positivisme a la filosofia, del naturalisme a la literatura, del realisme a la pintura, és la revolució industrial, diguem-ne, des d'una perspectiva política i econòmica, la fotografia, la càmera, venia a permetre l'apropiació simbòlica de la realitat. No? A partir del segle XIX, la càmera sempre precedirà els exèrcits, sempre precedirà qualsevol mena d'expedició, sigui imperialista, sigui científica, sigui el que sigui. No? És a dir, que la fotografia està molt vinculada a un determinat esperit econòmic polític de possessió i d'ocupació. No? Des d'una perspectiva, podem dir, cultural o humanística, doncs la fotografia permetrà una suplantació de la realitat, l'arxivatge de la memòria, etc. No? Inclús un vessant que ha estat poc analitzat des d'una perspectiva religiosa i espiritual, doncs la fotografia representaria la possibilitat de transcendir la finitud i la mort i, per tant, una espècie de suplantació d'allò real, no? De donar perpetuïtat a base de la suplantació. Bé, doncs bé, tots aquests valors que acompassen l'evolució de la fotografia des de 1839, es veuen trastocats de repent per l'aparició del Photoshop. Es pot dir, home, és una exageració. És veritat. Tots aquests elements que el Photoshop permetia
ja els teníem els fotògrafs. La diferència és la que us acabo d'explicar, és que fins aquell moment això només ho sabíem els experts, només ho sabíem els que entràvem en el laboratori i tocàvem els materials i érem capaços. Però l'espectador, podríem dir el públic, el consumidor de les imatges, no era conscient o no tenia un coneixement d'aquestes possibilitats. I a partir de l'aparició del Photoshop i de la seva proliferació, això canvia. És a dir, que no és tant unes variacions, una revolució en les possibilitats, en la paleta d'elements tècnics que permet la intervenció sobre l'imatge, sinó sobretot un canvi de xip, un canvi de lectura per part de l'espectador que pren consciència de les possibilitats de maleabilitat de l'imatge. És a dir, que la imatge, inclús la imatge fotogràfica, pot ser intervinguda i aquestes intervencions poden quedar relativament invisibles. Estic parlant massa o què? És a dir, no com ho fem? Bé, que per mi el Photoshop el que fa, des d'una perspectiva més enllà de la tecnologia o de l'estètica, introdueix, dona una espècie de cleca a una certa filosofia de la imatge fotogràfica que establia, com deia, aquesta confiança entre el que ens semblava veure i el que havia passat davant de l'objectiu. No? I per altra banda, al llarg de la dècada apareixen els primers motors de cerca. És a dir, Yahoo en l'any 1994, Google, si no recordo malament, en el 98, l'aparició d'internet, és a dir, de World Wide Web, en el 91. Aleshores, els motors de cerca que comencen a emergir en aquesta dècada, però que tindran la seva consolidació a final de la dècada i començament de l'any 2000, representen també un canvi de xip pel que respecta a el que podia ser la ontologia de la realitat a través de l'imatge. És a dir, fins aquest moment la fotografia venia a ser una constatació, una certificació de realitat. L'esquema, no? El plantejament convencional era que donàvem per vàlid allò que era fotografiat, acceptàvem com a real allò que havia estat fotografiat, representat amb una imatge que reconeixíem com a fotogràfica. Per tant, la fotografia tenia una missió quasi bé demiúrgica en la mesura en què venia a ser la prova del cotó de l'existència, la prova del cotó d'allò tangible, d'allò real. No? I en canvi, amb l'aparició d'aquests motors de cerca, a poc la fotografia que es veu desautoritzada, que entra en el descrèdit, sobretot per aquesta cultura de Photoshop, no? Per aquesta crítica que introdueix Photoshop, es veu suplantada per la importància d'aquests motors de cerca. És a dir, que avui, si volem saber si alguna cosa és veritat o no, què fem? Ho busquem a Google. Ja no necessitem que estigui fotografiat. Ho busquem a Google. I en funció de les troballes que hi ha disponibles, decidim si allò existeix o no, si allò és veritat o no. És a dir, que hi ha hagut com una transferència d'aquest paper d'autentificador, de certificador de realitat de l'imatge fotogràfica als motors de cerca. I tot això passa en els anys 90. És a dir, que en aquest sentit jo crec que és un segment on es concentra una sèrie de canvis absolutament capdals per la imatge i per la cultura fotogràfica d'una manera particular. No? A part, si fem una mica de cronologies, és a dir, amb l'història de la fotografia, tindríem que als anys 70 venen molt determinats, sobretot la fotografia espanyola,
per, lògicament, el trànsit de la dictadura a un règim més obert, més democràtic, i una certa introducció, apertura del país, que fins llavors havia estat molt tancat cap a, diguem-ne, Europa, cap a uns circuits més internacionals, no? I això provoca, jo diria, uns canvis de referents iconogràfics, de ser una imatge molt aferrada a una simbologia molt fosca, de les que, en el cas de la fotografia espanyola, doncs la revista Nueva Lente en podria ser portaveu, cap a unes tendències, unes maneres de fer molt més homogenitzades dintre el que era l'expressió fotogràfica internacional en aquell moment, no? O sigui que els anys 70 representen una espècie de sortida d'una caverna en la que tot l'art espanyol estava tancat bastant amb ell mateix, amb una expressió molt revulsiva, molt vinculada a un cert surrealisme, encara Pablo vivia dintre la contracultura, dintre de moviments una mica neodadaistes, etc., cap a un tipus d'expressió més madura, més en sintonia, repeteixo, amb el que estava fent en altres llocs, no? En canvi, els anys 80 vendran a ser el de la consolidació d'aquest canvi, són els primers governs socialistes, l'esperança de que efectivament s'ha tancat una etapa i hi ha una llum més enllà del túnel, no? Seran els anys que correspondran amb aquesta espècie d'invent polític que va ser la movida i tota aquesta efervescència cultural que es va tenir lloc. I tot això passava en una dècada que alguns sociòlegs i antropòlegs anomenen la dècada de l'Ió, és a dir, una dècada on molta part de l'art que es produeix és molt autorreferencial, es planteja poètiques personals i l'expressió personal com a fita, la voluntat d'expressar un tipus d'inquietuds, un tipus de vivències, és a dir, que el personatge, el jo, l'artista, és un creador que elucubra a partir de la seva pròpia experiència, i la seva obra és com un territori d'autoexploració. És a dir, l'art vindria a ser com un pretext per la introspecció, per l'autoconeixement, no? I en canvi els 90, que vindrien a ser el període més del desencant, és a dir, tota aquesta efervescència, aquestes il·lusions, no? Tota aquesta confiança que es posava en el canvi, doncs comencen a veure's malmeses per la corrupció política de l'esquerra, la ciutadania es dona compte a poc que aquelles promeses, aquelles esperances de canvi no s'han correspost amb la realitat, i comença a haver-hi un cert descrèdit del propi sistema i del propi règim de la transició, no? I aleshores esdevé aquest desencant que potser es manifestarà amb unes veus crítiques precisament amb la situació, que apel·laran a treballs de recerca de tipus antropològic, sociològic, de crítica de les pròpies estructures polítiques, etc., no? És a dir, que hi ha com una espècie de canvi també de switch, no? D'aquesta introspecció cap a un treball molt més social sobre el paisatge urbanístic, sobre la realitat política, sobre, en fi, les dinàmiques socials, i també amb un caire molt més internacionalista, o sigui, almenys en fotografia. Així és com els 80 han sigut un període molt de mirar-se al melic, no? Doncs els 90 seran un període molt d'obertura cap a fora, no? Aleshores, en base a això que us acabo d'explicar, que evidentment és molt redaccionista i que requeriria molt més temps, us vull fer una projecció sobre tres eixos, no?
El primer tindria que veure, que són tres eixos, podrien ser uns altres, eh? És a dir, són temes que havíem semblat que expliquen aquest procés, aquesta evolució, d'una manera pedagògica, però, repeteixo, ni volen abastar-ho tot ni ser exhaustius. Són tres exemples que a mi em permeten doncs, articular la projecció d'autors i d'imatges que us vull ensenyar. El primer té a veure amb anàlisis sobre el cos, sobretot el rostre, i el tema de la identitat. El segon, el tema del territori i el document. I el tercer, la narrativitat. No? La narrativitat, és a dir, el canvi, la superació d'una imatge entesa com a descripció a una imatge entesa com a relat. Molt bé. Aleshores, començaré amb un autor d'aquí de Barcelona, Juan Urrios, que és un dels que, el que jo conegui, fan un treball més coherent utilitzant justament el Photoshop. És un treball de 1992. Juan Urrios estudia Belles Arts a Barcelona i un cop es llicencia, el pobre doncs, no té més remei que buscar la feina que li caigui, i resulta que es dedica a donar classes de dibuix a la presó Model de Barcelona. Aleshores, aquest contacte amb aquest ambient carcelari li permet conèixer els presos, als quals ell els hi dona classes, i idear un projecte que consisteix en fer retrats de tota una sèrie de presos i aleshores combinar-ne alguns trets fisionòmics, amb la qual cosa, al fer-ho, doncs, crea com unes monstruositats que podrien ser considerades com el paradigma del pres, és a dir, com el prototipus o el promig de personatge que encarna la figura, no? l'aparença de la persona que ha estat condemnada i que viu a la presó. Evidentment, aquestes imatges són el resultat de combinacions de diferents retrats. I les mirem i ens resulten, no sé, una mica inquietants perquè doncs, no es corresponen a realitats, podríem dir, naturals, biològiques, antropomòrfiques, sinó que són això, són collages de diferents persones. No? Aleshores, aquest treball que es diu Ortopèdies ve a ser una crítica dels sistemes, per exemple, d'identificació policial. I, concretament, és un treball que dialoga amb tota una tradició de documentació forense que neix al segle XIX. Que això serà també una de les constants, jo diria, de la fotografia d'aquest període, que és anar a buscar unes arrels amb els precedents dels usos de la fotografia al segle XIX. I aquest tipus de treball del Juan Urrios, per mi, em sembla enriquidor, perquè recupera tota una sèrie de pràctiques de les que ara m'agradaria parlar. Per exemple, Cesare Lombroso. Cesare Lombroso és un dels pioners de l'eugenèsia al segle XIX. No? L'eugenèsia és una disciplina pseudocientífica, però que en el seu moment doncs, tenia pretensions de cientificitat, ideada per una sèrie de personatges, entre ells el Francis Galton, que entenien que les qualitats morals i socials d'un personatge quedaven reflectides en la seva apariència física. No? És a dir, que segons la cara d'una persona es podria saber si doncs era un lladre o era un advocat o era un arquitecte. Es podria saber si doncs era respectuós de la llei o no, si, etcètera. No? És a dir, que es buscaven identificacions entre les conductes i les apariències físiques. I això portava a una de les grans obsessions de la fotografia, que són els inventaris, les catalogacions, els arxius, en definitiva. És a dir, tota aquesta cultura d'arxiu que en aquests moments doncs, està tan d'actualitat té les seves arrels en aquestes pràctiques fotogràfiques que veien en la fotografia amb la fitxa, en l'acumulació de dades, doncs, aquest tipus de pràctica. No? Aleshores, Lombroso
el que feia era això, fer grans atles fotogràfics, per exemple, de malhechors, de persones que estaven a la presó, etc., intentant buscar uns trets, tipificar uns elements que poguessin ser com distintius, i d'aquesta manera doncs, poder preveure davant d'un personatge si tenia tota una sèrie de probabilitats estadístiques de delinquir o no. No? En fi, aquest és un tema que ha estat molt estudiat i em sembla fascinant, no? Sobretot pensar que durant molt temps va haver-hi gent sensata i culta que s'ho creia i que, per desgràcia, posant-ho a la pràctica, doncs, va cometre injustícies i fins i tot atrocitats. No? El Francis Galton va ser un altre personatge d'aquesta època, de l'Anglaterra victoriana. Aquí li devem diverses coses. En primer lloc, el retrat policial, és a dir, el retrat aquest que encara avui fa la policia de front i dels dos costats, el proposa per primera vegada el Francis Galton a l'Scotland Yard. I per altra banda, va fer una altra descoberta, efectes d'identificació, que és que qualsevol individu humà té unes impromptes dactilars úniques i que això el pot identificar. No? Aleshores, això també va proposar que Scotland Yard doncs, comencés una documentació exhaustiva de tots els detinguts que en el moment de passar per les dependències policials no només se'ls feia la fotografia, sinó que també es guardava una mostra de la seva impronta dactilar. No? I llavors encara va fer una altra descoberta molt interessant que després seria millorada per un altre fotògraf, l'Alfons Batut, que ara us ensenyaré, que és la fotosíntesi. No? És a dir, així és com Cesare Lombroso el que feia era aquests atles, el que se li va ocórrer a Galton és que totes aquestes fotografies, si les col·lapsàvem amb una sola, ens donaria el retrat o robot d'un determinat tipus de delinqüent. No? Aleshores, va començar a fer catalogacions de presos segons el delicte pels quals havien estat condemnats a romandre a la presó. No? Per exemple, els lladres, els assassins, els estafadors. Aleshores, en una làmina tenia doncs, centenars d'estafadors que donaven un determinat retrat. És a dir, que aquest seria el retrat d'estafador. I ai de vosaltres si us hi assemblava una mica, perquè era causa suficient com perquè us detinguessin. No? El que passa que estaven funcionant amb paràmetres d'aquella època i, per exemple, una de les causes de la delinqüència era la homosexualitat. És a dir, que també entre les seves fitxes hi ha doncs, el promig, l'estereotip no, d'un homosexual i ens donava aquesta imatge. Alfons Bertillon, francès, que també és un dels personatges clau dintre d'aquestes pràctiques de l'eugenèsia. En aquest cas, ell el que innova són les taules fisionòmiques. No? És a dir, fins ara teníem retrats de personatges en funció d'aquestes catalogacions segons els delictes comesos, però el Bertillon va a trets a unitats facials més elementals, no? Per exemple, celles, nassos, boques, ulls, orelles, etc. I aleshores el que proposa és combinar-los, o sigui, de manera que combinant tots aquests trets arribem a tenir les configuracions pràcticament de qualsevol exemple de la raça humana. Aleshores, això que aquí ens sembla molt ingenu i molt naïf, doncs, a la que puguem utilitzar-ho, propulsar-ho amb tecnologia digital, ens donarà tota una sèrie de programes de reconeixement facial que són els que s'utilitzen en l'actualitat. És a dir, les arrels d'aquesta espècie de ideologia policial, de reconeixement, de control, etc., ho tenem aquí. El Arthur Batut, que és el francès que millora aquesta tècnica de Galton, de la fotosíntesi. Ell era originari d'un petit poble del Pirineu francès, la Bruguière, i aleshores es va dedicar tota la seva vida
a fer fotografies dels habitants d'aquest poble, també catalogant-los, doncs ara tots els habitants, ara només les dones, ara només els homes, ara els vells, ara els nens, no sé què, composant tota una sèrie de retrats robot que identificaven a cada un d'aquests personatges. No? I fent un salt a l'època del Joan Urrios i de la tecnologia digital, tenim el treball de Nancy Burson, que és una de les primeres artistes que ha utilitzat justament aquest tipus de tecnologia per fer unes propostes molt interessants des d'un punt de vista de la política, de l'antropologia, etc. No? Per exemple, aquest seria un retrat on es barreja un rostre típic d'una persona de raça blanca, raça entre cometes, blanca caucasiana, una asiàtica i una negra africana. Però proporcionalment, que és el que ens permet la tecnologia digital, a la quantitat d'habitants que hi hagi a la Terra de cada una d'aquestes races. Amb la qual cosa, el fet de poder fer-ho proporcionalment ens permet que les estadístiques intervinguin també en la configuració del resultat final. O sigui, el que estem veient ara en pantalla seria el retrat robot d'un terrícola, no? D'un habitant de la Terra, d'un humà. Si tots els humans haguéssim de convergir en una sola fesonomia, seria aquesta. Però els criteris poden ser diferents. Per exemple, en aquest cas, el que va fer Nancy Burson va ser col·lapsar i juxtaposar el retrat de Ronald Reagan, de Brezhnev, de Mitterrand i del líder xinès de l'època, que no recordo com es deia, però també proporcionalment, d'una manera alíquota, al potencial nuclear dels seus exèrcits, de manera que eren més o menys visibles en funció dels caps nuclears que cada un d'ells controlava. No? Bé, tot aquest repertori doncs, ens torna a portar a l'Urrios. No? És a dir, l'Urrios, en el fons, el que fa és anticipant-se bastant moltes de les pràctiques que després vindran, encara potser d'una manera que avui ens sembla tosca, però precisament amb aquesta brutalitat, amb aquesta violència, anticipa aquest tipus de recerca sobre la identitat, sobre el control, sobre les tècniques de reconeixement, sobre tot aquest feixisme visual que, per desgràcia, avui en dia el tenim en els paisatges urbans, en els paisatges públics, quasi bé sense donar-nos en compte. No? I, per exemple, el treball d'Urrios dona lloc a altres propostes posteriors que també em semblen igualment interessants ja en un àmbit internacional. Per exemple, un fotògraf d'Hongria, Laszlo Gergely, que fa un treball que em sembla molt divertit, que és l'oposat al de la policia. Normalment, quan es busca a una persona, no? un criminal, un delinqüent, doncs es fa un retrat robot i aleshores, doncs, a partir d'aquest retrat robot, es busca aquesta persona o es demana la col·laboració dels ciutadans que ajudin a identificar-la. Ell el que fa és al revés, és denunciar l'ambigüitat, l'equívoc d'aquestes tècniques autoritàries i de control. Aleshores, va a buscar efectivament aquests dibuixos que es publiquen a les revistes professionals de la policia o que a vegades hi ha els pasquins als aeroports o a algunes dependències públiques, i aleshores va a buscar amics seus que s'assemblin aquests dibuixos i els vesteix i els hi demana que facin unes actituds així una mica patibularies, no? Perquè s'assemblin el més possible als personatges dibuixats, no? Amb la qual cosa demostra que efectivament tot plegat és una espècie de joc de poder en el que doncs, l'imatge pot ser una guia, però mai una demostració, una evidència definitiva, no? I que, per tant, doncs, s'ha d'anar amb molt compte, no sigui cas que confiant en accés amb aquest tipus de recursos, doncs, arribem a detenir innocents. No? Altres autors que han treballat amb tècniques que
que ens recorden lo de l'Urrios, Aziz i Kuher, que durant una època van tenir molta implantació en els circuits internacionals de l'art. És una parella d'artistes de Nova York que retrataven personatges i aleshores tancaven el que podien ser els sentits, les vies de connexió amb la realitat, amb la qual aquests personatges doncs, quedaven hermèticament en el seu propi interior, no? Una espècie de com es diuen aquells que... Bueno, ara em surt la paraula... autistes. O, per exemple, un altre que el que fa és agafar personatges coneguts, el Tibor Kalman, també amb el Photoshop doncs, els hi canvia la pell. Què passaria si de sobte doncs, la reina d'Anglaterra fos negra? No? Què passaria si l'Arnold Schwarzenegger fos negre? No? És a dir que això són tipus de treballs que comencen a inundar l'escena artística a partir de que doncs, el Photoshop és possible. No? Aquests, per exemple, són de l'any 93. O aquests altres, de Giri David, no? Agafa líders de l'escena política internacional i ens els presenta amb emocions, plorant, quan en realitat doncs, estem acostumats a veure'ls doncs, com a elements de poder autoritari, etc. I una altra possibilitat és la monstruositat. En l'any 97 hi ha una altra data molt important, que és que per primera vegada a la història s'aconsegueix una clonació amb èxit. La famosa ovella d'oli dels laboratoris Roslin d'Edimburg són datats de l'any 97. I és curiós com aquesta idea de clonació, aquesta idea d'enginyeria genètica que comença a formar part ja no de la ciència-ficció, sinó del llenguatge de l'actualitat periodística, doncs es veu igualment reflectida en el món de l'art i en el món de l'imatge. No? És a dir, molts artistes treballen sobre aquest imaginari que per una banda espanta i per l'altra fascina, que és la possibilitat d'esculpir la vida, de fer escultures orgàniques, escultures biològiques. És a dir, ja no és pedra inert o fusta o ferro, sinó que podem fer formes vives segons els nostres designis. No? Aleshores, hi ha molts artistes que juguen amb aquesta idea. Per exemple, aquest és Keith Cunningham, que genera a través d'un programa de 3D, és a dir, d'imatge virtual, uns personatges inexistents. Això que esteu veient no és una fotografia, això és un model de síntesi generat per l'ordinador, no? Però en canvi estem assolint un grau de realisme fotogràfic tan brutal que es generen dubtes sobre com hem de reconèixer l'estatut d'allò fotogràfic quan els ordinadors són capaços de subministrar-nos imatges amb aquesta aparença, amb aquest estatus tan convincentment fotorealista. No? I tot això ens porta a un altre autor, que em sembla interessant, espanyol, Daniel Canogar, que també al llarg dels anys 90 realitzarà tota una sèrie de recerques sobre aquest cos líquid, aquest cos que es volatilitza, aquest cos que es combina. És a dir, és el moment també de que la ciència-ficció fa aquest tipus de pel·lícules com Terminator, no? Personatges, doncs, el cyborg, meitat biològic, meitat tecnològic. Aleshores, això també té una traslació en el món de la imatge i d'aquests imaginaris projectats, aquesta desmembració del rostre, la idea de l'objecte, de l'ombra, de diferents nivells de representació, aquesta estructuració de diferents signes. No? Una altra, que és la màscara de l'any 97, també jugant amb això, no? Entre la identitat, l'apariència, o unes instal·lacions en fibra òptica i projeccions interactives en aquests cossos. És també el moment
que comença l'art tecnològic i aquell, per exemple, aquell artista estel·lar que es fa un braç mecànic, ortopèdic, no? Tot això per mi té que veure amb aquesta voluntat de transcendir el cos físic, de transcendir la biologia, la genètica, i proposar aquests cossos immaterials, aquesta desmembració i aquesta possibilitat de cooperació. No? Una altra idea que pren molta importància també en aquest moment és el joc entre la simulació i la realitat. No? Això va ser ja un element del postmodernisme, però ara té lloc sobretot sobre la identitat, sobre el cos, sobre la cara, sobre el rostre, etc. No? Per exemple, això és d'un artista que es diu Anuj Abrar, que fa una sèrie d'imatges d'aquestes nines fabricades quasi bé a mesura per pornografia, no? És a dir, per nines inflables i tal, però que tenen un grau de verisme i que segons com les enfoquem, segons com els hi dona la llum, etc., doncs fins i tot ens poden fer confondre de si són persones de carn i os o si són això, simulacions de silicona. No? És a dir, que ve a ser un joc, una crítica de, primer, aquest tipus d'indústria, però segon, fins a quin punt la imatge pot arribar a ser enganyosa i a confondre'ns. No? Aleshores, hi ha un treball d'un fotògraf espanyol, Valentín Bayón Rat, que treballa amb aquesta línia també, i ell ho fa, per exemple, va a fàbriques de nines, de ninos, etc. I aleshores fotografia sempre amb un tipus d'enquadrament on no tenim quasi bé elements de referència, amb unes perspectives on també ens queda una mica el dubte de si estem veient un rostre real o un maniquí. No? Fàbriques de maniquís i tota una sèrie d'elements de suplantació de la realitat, no? I amb la qual cosa doncs, juguem a un altre nivell. La imatge suplanta la realitat, però que es tracta d'una realitat que està suplantant el veritable cos humà. O una figura, estatuària religiosa, etc. No? És a dir, va ser un treball que es titula Cristal Oscuro, una sèrie, i que és de l'any 95, no? Que juga amb aquesta espècie d'elements doncs una mica ambigus entre la realitat i el seu duplicat. Un altre tipus de tendència que tenim als anys 90 ve a ser el retrat sociològic. A la història de la fotografia hi ha una llarga tradició, no? Si recuperem, per exemple, August Sander, etc. No? Però comença a haver-hi una voluntat de transcendir allò individual, personatge únic. No? Per exemple, si als anys 80 un retratista per antonomàcia que treballa aquí a Barcelona seria l'Humberto Rivas, no? Que ens fa aquests retrats absolutament profunds, normalment frontals, una espècie de dialèctica entre el fotògraf i el model. És com si hi hagués un duel a veure qui guanya, no? Si el fotògraf és capaç d'imposar-se a la voluntat del model d'amagar-se darrere d'una màscara o si el model és capaç d'imposar la màscara a l'objectiu de la càmera. No? En canvi, comença a haver-hi la idea de que també és interessant anar a buscar un retrat, podríem dir, generacional. I un dels fotògrafs que en aquesta època és més actiu, tot i que diguem-ne, havia estat ja una mica vinculat a la movida de Madrid i tal, però que bàsicament el seu cos principal serà en els anys 90, és el Miguel Trillo. El Miguel Trillo es dedica a fer un retrat sobretot de la joventut espanyola en aquella època, després viatjarà a Àfrica, viatjarà al Marroc, etc., i ho farà d'altres llocs, però bàsicament serà un treball que intenta documentar
les formes de ser, les formes de vestir-se, les formes de compostar-se, les formes de pentinar-se, de quina manera una generació de joves a través de diferents tribus urbanes o maneres d'identificar-se i tal, doncs vol presentar-se als altres, vol construir la seva pròpia apariència, no? Siguin doncs, no sé, aficionats a l'esport, al ball, a un determinat tipus de música, a les motos, etc. No? Deve ser un treball sobre l'identitat col·lectiva a través d'un enfoc sociològic, antropològic, etc. No? Semblant a aquest tipus de plantejament, tenim la Juana Agost, que firmarà algunes vegades Ghost, com si fos fantasma en anglès, que és una fotògrafa andalusa que viu a Madrid i que ella s'interessarà per aquelles situacions encara més radicals, més extremades, gairebé entre l'activisme polític i la creació artística. No? És a dir, que el que fa és buscar aquelles persones que es volen presentar amb unes apariències diferents a base de tota una sèrie de tècniques com són els piercings, l'escarificació, l'automutilació, les llengües bífides, els maquillatges, les cicatrius, els tatuatges, etc, etc, no? És a dir, que és un treball com molt bèstia de tots uns grups de persones que adopten aquestes pràctiques i aquest tipus d'imatge precisament per diferenciar-se i ser diferents, no? És a dir, situacions absolutament inversemblants, però que aquí està la fotografia per demostrar que això passa, no? I les instal·lacions, doncs, evidentment les fotos estan clavades en claus, les fotos també estan com agredides, violentades, etc, etc, no? Una altra referència internacional, la Nancy Bursen, que us he passat abans aquelles fotografies composades, els composites, tenim que en l'any 90 crea un projecte entre artístic i d'aplicació policial que es diu The Age Machine, que és un tipus de software que nosaltres ens posem davant de la càmera i aquesta càmera, a través de l'implementació d'un determinat algoritme, ens va envellint. Aleshores, això, que en principi és una proposta artística, serà immediatament adquirit per l'FBI per facilitar trobar nanos menors desapareguts, que al cap del temps, evidentment, evolucionen i no es tenen referències actualitzades de la seva aparença. No? I que aquesta idea de la mutació, l'envelliment, com els trets van modificant-se en funció del pas del temps. I emparentat amb això, tenim també el treball del Pere Formiguera d'aquesta època, que es diu Cronos, que en comptes de fer-ho amb una espècie de solapant les diferents fases d'aquest envelliment, el que fa és agafar uns personatges, per exemple, aquesta és la seva mare, i fotografiar-la cada mes al llarg de 10 anys, amb la qual cosa doncs, composa, cada personatge, aquest és un nebot, etc., va composant com a través d'aquest treball, Cronos, la cronologia de l'evolució, la cronologia del canvi, no? De com el temps afecta la nostra cara, ens va canviant i tal. No? Canvio d'eix, ara passo al territori, al document. La fotografia documental dels anys 80 a Espanya ve dominada sobretot per una escola d'autors que es preocupen sobretot per temes antropològics, no? Les tradicions, la història, els costums, etc. No? Fotògrafs com Cristina García Rodero, com Fernando Herráez, com Cristóbal Jara, com Ramón Zabalza, com, en fi, hi ha tota una sèrie de fotògrafs que faran un treball sensacional de recuperació d'aquestes tradicions, d'aquest folklore que s'està perdent, no? En canvi, en els anys 90, el treball
és molt més crític respecte als urbanismes desenfrenats, a l'especulació, és el moment que comença la gran bombolla financera, és a dir, és el moment en què el Partit Popular ocupa el govern i arriba després d'unes eleccions democràticament, i aleshores això trastoca doncs, l'economia i el modus operandi de la vida pública. No? Aleshores tenim el treball del Xavier Ribas, que des d'una perspectiva documental doncs, s'ocuparà de mostrar certes contradiccions de l'extraradi de les grans ciutats, sobretot en el seu cas de Barcelona, buscant aquells elements una mica insòlids que configuren aquest paisatge de Terrenbach, no? Com la gent al final ocupa aquests espais buits, no previstos ni pels arquitectes, ni pels dissenyadors, ni pels polítics, però que a poc la gent fa seva i els ocupa doncs, pel palossi, per fer comunitat, per fer vida, és a dir, a l'aire lliure, els diumenges, etc. És un treball molt interessant que inaugurava una carrera fantàstica. És a dir, el Xavier Ribas és un dels grans valors de la fotografia espanyola en aquests moments. No? Vaig una mica ràpid perquè encara vull ensenyar moltes coses. El Jordi Bernadó, que també farà ens donarà una visió irònica d'aquesta Espanya del ladrillo, d'aquesta Espanya d'urbanitzacions buides i de grans construccions que després queden abandonades i d'estacions de tren on no hi passen trens o d'aeroports on no hi ha avions i tot això, no? I tot aquest absurd urbanístic i especulatiu, buscant sempre els elements una mica amb un toc d'humor, així és com el Xavier Ribas hi posa aquesta poètica de l'objet trobé, aquesta espècie d'ambient i tal, doncs el Jordi Bernadó va buscar aquestes contradiccions brutals, no? Aquests llocs que no saps ben bé què passa però que són allà. No? Per exemple, parcs temàtics o golfs fets a zones mig desèrtiques com són les Canàries, etc. No? És a dir, una sèrie de contradiccions. Tot això són, per exemple, Canàries. Llocs de turisme, on aquest turisme massiu doncs, comporta el remodelatge quasi bé caricaturesc del territori i del paisatge. No? A l'interior d'un prostíbul, a Les Palmes. Un altre treball documental molt interessant és el de la parella Bleda i Rosa, que el que fan és fotografiar amb una sèrie que es diu Campos de Batalla, que comença l'any 94 i que segueixen fent des de llavors, que són llocs on han esdevingut grans batalles, batalles que han decidit la història, batalles doncs, el resultat de les quals doncs, potser eren milers de morts, de patiment, etc. I en canvi doncs, ara són terrenys absolutament deixats a la mà de Déu on no hi ha res que ens recordi el protagonisme que en un altre moment van representar. No? I va ser també un treball sobre la memòria, sobre com aquests espais doncs, van ser el testimoni de fets absolutament crucials que han determinat el nostre present, però que quan hi anem doncs no hi ha res que els rememori, no hi ha res que els posi en valor, no hi ha res que els expliqui. No? És a dir, com una espècie de detachment francès, és a dir, d'oblit, desprendre'ns d'aquests lligams amb el que va passar. No? I llavors, fent una mica de canvi de xip, m'agradaria parlar de fotoperiodisme, també aquesta època, perquè és el moment d'eclosió d'un jove fotoperiodisme que, en comptes d'una altra vegada mirar-se el melic de la pròpia
pell de brau, no? D'aquestes vides rurals, situacions en l'Espanya profunda, el que fan és mirar el món, mirar els conflictes del que està passant arreu, i aleshores comença a haver-hi un grup de fotògrafs i fotògrafes molt interessant en l'àmbit del fotoperiodisme internacional. Per exemple, Sandra Balcells, que tindrà el seu bateig de foc a les guerres iugoslaves, a Croàcia, per exemple, aquesta, i el començament del 91. Seran fotografies, doncs, cada una amb la seva història, etc. Això, per exemple, és el funeral d'un mort, i la nena que veieu a la pantalla, doncs, és la seva filla, i després la Sandra tornarà al cap d'uns anys i farà un documental on aquesta nena ja crescuda, doncs, en serà una dels protagonistes, no? Un personatge a qui els serbis van destrossar la casa amb uns bombardejos, i que van a buscar la fotògrafa per demanar-li que ho documentés i que ho expliqués, no? I que després, doncs, fins i tot la Sandra el va acompanyar en un camp de refugiats, no? És a dir, que cada fotografia té la seva petita història, no? Hi ha un documental fet per la Sandra Balcells, on explica l'arrere fons el que hi ha darrere d'una d'aquestes imatges. Això ja és de Kosovo, altres imatges dramàtiques, tal, no? Això en canvi és de Cuba, quan va haver-hi la crisi per l'Ilan González, aquell nano que estava a Florida i que el govern cubà va reclamar perquè el seu pare era cubà, la seva mare era dels que havia marxat, no? Era balsera. A Mèxic, Romania, el desè aniversari de la caiguda de Ceausescu, Romania, o Cisjordània, una colònia d'ultraortodoxes desallotjada per la policia, o aquí un camp de refugiats que té frontera amb Egipte i que els familiars han de comunicar a través dels murs. Un altre fotògraf d'aquesta època, que serà el primer fotògraf espanyol a obtenir el premi Pulitzer, és Javier Bauluz, que treballava per l'empresa Associated Press, i que tot l'equip de Associated Press, que estava fent un reportatge a Ruanda, van mereixer el Pulitzer, no? També treballs, doncs, molt colpidors sobre la guerra, l'horror, el patiment. En aquest cas és a Gaza, a Palestina, en fi. I un reportatge que va ser molt important perquè va haver-hi molta polèmica, és una mica posterior, que és un reportatge sobre els refugiats i els immigrants il·legals al sud d'Espanya. Això és una fotografia que alguns van criticar perquè aduïen que el fotògraf, a través del punt de vista i l'utilització d'un teleobjectiu, havia connectat la situació d'aquest immigrant mort, ofegat, no?, amb aquests dos banyistes que semblaven absolutament indiferents al que estava passant, no? I bueno, va haver-hi una polèmica interessant sobre si el fotògraf es havia limitat a mostrar la realitat tal com l'apreciava, o a voler donar un determinat tipus de missatge sobre la situació, no? Encara sobre el tema dels refugiats. Clemente Bernat, fotògraf jove, que també emergeix en aquesta època, que és un dels que dona potser una visió més crua de la violència al País Basc. Ell viu a Pamplona, té tot molt a prop, i doncs, així com els fotògrafs oficialistes tenen molts problemes en tractar el tema del terrorisme, de la violència d'estat, de la violència dels aversales, etc., doncs ell des de dintre en fa un reportatge molt colpidor, que li va provocar també molts problemes de censura i molts problemes amb els grups ultradretans, no? Va fer també un reportatge d'altres llocs, per exemple, això és de la memòria d'excavacions de fosses comuns. Quim Manresa, un fotògraf de Barcelona, treballant a La Vanguardia,
que ha fet treballs a tot arreu del món també, però que va tenir molta difusió el reportatge que va fer de l'ablació d'una nena a Mali, que es deia Kadi. Aleshores, aquest reportatge que va guanyar un premi Ortega i Gasset i em sembla que també un... no recordo La Vanguardia, doncs també va tenir moltes repercussions. Ell va arribar a padrinar aquesta nena després, és a dir, és el Quim Manresa ha quedat com a tutor econòmic d'aquesta nena. Va fer un altre reportatge sobre les dones cremades amb àcids a Bangladesh, fruit de la violència masclista, tal. La prostitució infantil a Brasil. Fernando Moleres, també un trotamundos, no? Ha estat a Ruanda, Sierra Leona, Sudan, en fi, Iran, etc. No? O sigui, és tota una sèrie de fotògrafs que emergeixen als 90. Això és Calcuta, l'explotació laboral dels infants, o Salvador, els soldats del Frente Farabundo Martí de Liberació Nacional, en el moment en què són legalitzats. Gervasio Sánchez, també un dels grans especialistes en conflictes armats de tot el món, que també comença a treballar a la Guerra del Golf des del 84 fins al 92 i després a la Guerra de Bòsnia, la Guerra dels Balcans, la desmembració de Iugoslàvia. És a dir, que el que m'agradaria que veiéssim amb això és efectivament que en aquesta època es produeix l'eclosió d'un tipus de fotoperiodisme que ja no s'ocupa exclusivament de temàtiques locals i que ja no va buscar imatges individuals, imatges autònomes, sinó que va buscar reportatges íntegres que expliquen una determinada problemàtica. I acabaria amb el tercer apartat, amb un projecte meu, que també és d'aquesta època, i que té com a origen doncs, la manipulació del fotomuntatge, amb el que començava parlant al principi. El fotomuntatge, diguem-ne, que intenta emmascarar la història, no? Inventat en els règims totalitaris, i que l'Stalin doncs, va ser un gran artífex. No? És a dir, la voluntat d'intentar que allò que volem que passi a la realitat, primer ho produïm a la imatge mateixa. No? Aquesta és una fotografia de 1926. Aquí veiem a Stalin, el segon a l'esquerra, rodejat de tota una sèrie de dirigents del Politburó d'aquell moment. No? Aleshores, a mesura que passa el temps, doncs, els personatges cauen en desgràcia, segurament defenestrats, doncs, executats o empresonats, i a mesura que això passa, la imatge en els arxius es va veient modificada. No? Del 5 a 15 en queden 4, això és l'any 34, en l'any 48 només en queden 3, i més endavant només en quedaran, el 49 en queden 2. No? Aleshores, a mi aquesta idea doncs, em resultava molt, molt suggerent. No? I aleshores, l'any 1990 em van convidar de professor i artista associat a l'Art Institute de Chicago i allà per primera vegada vaig veure ordinadors potents treballant amb imatges tant de vídeo com de fotografia i se'm va ocórrer en seguida la possibilitat d'utilitzar aquest potencial per doncs, inspirar-me en aquestes tècniques de fotomuntatge arcaic i donar cabuda a un possible relat que seria possible precisament per l'aparició de l'imatge digital. No? És a dir, una de les diferències des d'un punt de vista estructural entre l'imatge analògica i l'imatge digital és el tipus de configuració amb què cada una d'aquestes imatges es produeix. No? Jo diria que la imatge analògica s'inscriu i, en canvi, l'imatge digital s'escriu. La diferència és molt fàcil d'entendre si pensem en com fem
una fotografia analògica i com fem una fotografia digital. No? Fotografia analògica, nosaltres podem intervenir en el resultat. Quan operem amb una càmera tenim una sèrie de reglatges, però qualsevol dels elements que utilitzem afectarà a tota la superfície de l'imatge. Si enfoquem, serà tota la imatge que quedarà enfocada. Si posem un filtre, serà tota la superfície de l'imatge que quedarà filtrada. És a dir que, en el fons, produïm la impressió, la generació d'una imatge sobre tota una superfície alhora. En canvi, amb l'imatge digital tenim un funcionament que ens pot recordar el del dibuix o el de l'escriptura. És a dir, amb un dibuix nosaltres comencem amb un paper en blanc i aleshores hem de decidir on comencem el dibuix, i decidim aquest punt. I llavors, la segona decisió que hem de fer és cap a on fem la guixada, si és cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a dalt, cap a baix, de quina distància, etcètera, amb quina força de traç, etcètera. No? Aleshores, quan hem decidit tot això, ve la segona pinzellada i la tercera. És a dir, que la pintura, com l'escriptura, ve a ser la concatenació d'una sèrie de decisions sobre un vocabulari bàsic d'elements gràfics, no? els grafemes, que poden ser les pinzellades amb una pintura, o les paraules amb una escriptura. I en fotografia digital l'estructura és molt semblant, és a dir, nosaltres operem sobre un píxel o sobre un conjunt de píxels. Aleshores, podem anar a fer una intervenció determinada sobre un fragment de l'imatge i no sobre la superfície íntegra. No? I això ens dona, com deia, una possibilitat d'acostar-nos a l'estructura del text. És a dir, que quan nosaltres amb l'imatge digital estem modificant fragments, fent fotomuntatges o intervencions sobre parts de l'imatge, en el fons és com si estiguéssim escrivint l'imatge, no inscrivint-la com quan fem la fotografia amb una càmera, amb un carret, amb pel·lícula fotosensible química. No? Aleshores, això dona un potencial a la narrativa, al relat. No? I això va ser, jo crec, una de les coses determinants que a partir d'aquell moment a mi m'ha portat a fer tota una sèrie de projectes de caire, més explicatiu, més especulatiu, amb un storytelling. No? Aleshores, Sputnik és un projecte que arrenca d'un fet real, que és que l'any 1993 va haver-hi a la casa de subhasta Sotheby's una venda d'objectes i pertinences dels cosmonautes russos dels anys 60 durant la Guerra Freda. No? Va ser una venda que va tenir molt ressò internacional, els diferents diaris en van parlar, i a tots els països van haver-hi articles perquè hi havia objectes que havien sigut del Gagarin, hi havia fotografies, medalles, etc. No? És a dir, això, per exemple, és un retall del País, és un retall de La Vanguardia. Aleshores, jo explico, hi va haver un lot de documents, de cartes, manuscrites i tal, d'un cosmonauta anomenat Beregovoy, Georgi Beregovoy, que havia sigut el pilot de la Soyuz 3 l'any 1968. No? Aleshores, amb aquest lot de documents hi havia una fotografia, que era aquesta d'aquí, on es veu a Beregovoy, a l'esquerra, a la dreta, perdó, és una fotografia de 6 cosmonautes vestits de militar a la plaça Roja de Moscou commemorant la Revolució d'Octubre. No? Aleshores, aquest lot de productes és comprat per un periodista que un cop a casa seva es dona compte, descobreix que aquesta fotografia en els llibres oficials havia estat publicada d'aquesta manera. No? I diu, caramba, sabíem que a l'època de l'Stalin doncs, hi havia aquesta voluntat de desfigurar la crònica de la història segons designis ideològics precisos, però un humil cosmonauta perquè mereixia aquest càstig, perquè era expulsat de la història. No? Aleshores, ell, periodista, va dir aquí hi ha tela, aquí hi ha tema, total que convenç els seus caps, el diari, els seus editors, i li donen permís per anar-se'n a Rússia a fer una investigació. Recordeu, estem a 1993, fa uns anys hi ha hagut la caiguda del mur de Berlín, la Unió Soviètica s'ha desintegrat, s'ha convertit en una sèrie de països, les antigues repúbliques s'han convertit en països independents, etc. No? Aleshores, aquest periodista el que fa és recuperar, reescriure la història, la biografia de l'Ivan Istochnikov. I aquest és l'Ivan Istochnikov. No? I qui és l'Ivan Istochnikov? Doncs sóc jo. Aleshores, això no és més que un fotomuntatge
Doncs a partir del retrat oficial de la famosa dona cosmonauta Valentina Tereshkova. Aleshores, en aquesta època jo ja m'havia guanyat una certa reputació com a artista falsificador, i aleshores el que vaig haver de fer és empescar-me un dispositiu emmascarador de la meva autoria. Aleshores, el projecte no apareixia realitzat amb el meu nom, sinó propiciat, organitzat per una fundació Sputnik, que és inexistent, me la vaig inventar jo, però amb una adreça a Moscou, una direcció d'e-mail, de manera que si enviàveu cartes o e-mails, doncs els rebia jo i contestava com si fos un dels funcionaris d'aquesta tal. I la manera de signar el projecte era doncs, deixar la meva cara al cosmonauta i el meu nom, perquè el Ivan Stojnikov és Joan Fontcoberta traduït al rus. Aleshores, això era un projecte que es presentava en la mesura del possible no amb àmbits artístics, sinó amb museus de tecnologia, de l'espai, d'aeronàutica, etc., que feia doncs, més adient que hi hagués una presentació d'aquesta mena. No? I a part de les fotografies, que ara us en parlaré, doncs, hi havia tots uns elements escenogràfics que són els habituals que trobem en aquest tipus d'institucions, no? És a dir, uniformes, trajos de cosmonauta, rèpliques de les càpsules, vitrines amb material suposadament d'aquella època, etc. No? Llavors jo el que vaig fer va ser, per una banda, manllevar tota una sèrie de fotografies de famílies russes que vaig arribar a conèixer, fotos dels seus àlbums, que jo m'apropiava i les col·locava dintre de la discursivitat que m'interessava. Per exemple, aquesta és una casa de no sé qui, jo deia que era la casa natal de l'Ivan Stojnikov a les afores de Moscou, etcètera, etcètera. No? Aleshores, doncs, vaig demanar a uns nanos que em fessin dibuixos i deia que de petit Ivan Stojnikov doncs, ja tenia unes grans valeïtats, un gran tal per les màquines de volar, pels coets, pels avions, etcètera. No? Vaig anar al meu àlbum de família, hi havia unes fotos meves muntat amb uns cavallitos a la plaça Tetuán de Barcelona, i vaig posar el petit Ivan Stojnikov amb uns cavallitos de Moscou. I aleshores anava fent això, per exemple, és Ivan Stojnikov en el moment d'ingressar a l'Acadèmia Militar. En realitat és la foto d'aquest xicot rus, també d'un àlbum de família que em van deixar, amb la meva foto. És a dir, això és possible fer-ho en la mesura en què hi ha Photoshop, enteneu? És a dir, això ho vaig poder fer en pocs mesos. Vaig anar a Moscou, vaig en cans d'allà, arxius, diaris, els seus, doncs vaig buscar fotografies històriques i vaig intervenir sobre aquestes imatges. No? Però si això ho hagués de fet amb les tècniques de les tisores i l'aerògraf que feien servir el Herfil, el Renau i els retocadors de l'Stalin, doncs aquí m'hagués passat la vida i mai hagués aconseguit aquest grau d'excel·lència. No? Per exemple, aquí estic molt content perquè em regalen, donen una condecoració. En realitat, li estan donant l'Alexei, com es diu, ara me'n recordo, el primer que va sortir fora de la càpsula per fer una passejada en l'espai, no? Leonov. Sóc jo. I aquí doncs, estic visitant un orfelinat, els pobres nanos sense pares, sense família, en canvi el que ho estava fent era tal. No? I així es vaig construint tota una història on explico doncs, que hi va haver el meu casament, Festorro, aquí més vida social, tal. És a dir, tot són fotografies històriques on jo senzillament m'introdueixo, m'incorporo la meva cara i ho faig d'una manera que vaig construint tot un relat que evidentment és fals, que me l'invento jo, però que té una verosimilitud perquè el que faig és infiltrar-lo sobre dades verídiques del que va passar en la cursa cap a la Lluna, quan hi havia la competició entre els nord-americans i els soviètics, etc. No? Aleshores, el que explico és que hi va haver un problema en aquesta missió, el cosmonauta finalment va desaparèixer i aleshores les autoritats soviètiques, per no haver de
reconèixer el fiasco d'haver perdut un home a l'espai que hagués suposat un trasbals per l'opinió pública internacional respecte a la supremacia dels soviètics amb la tecnologia de l'espai, doncs van preferir canviar la versió, no, maquillar-la, i pretendre que en realitat el coet no anava pilotat, sinó que havia sigut controlat remotament des de la base de Baikonur, no? I aquesta història, doncs, per mantenir-la, havia de fer desaparèixer, destruir qualsevol mena de document gràfic que donés testimoni de l'existència d'Ivan Istotnikov. I per això, doncs, les fotografies, com aquella trobada a la subhasta, doncs, serien manipulades més endavant, no? La família va ser confinada a Sibèria, en un gulag, no? Els companys cosmonautes i tot l'equip tècnic se'ls va amenaçar, i va haver-hi tot un pacte de silenci, no? En fi, hi ha tota una història, hi ha un llibre, hi ha elements. Aleshores, això és l'Ivan Istotnikov fent una sortida fora de la nau, no es troba el cosmonauta, però en canvi es troba una ampolla de vodka amb un missatge a l'interior. En fi, hi ha tota una història una mica rocambolesca. I una de les coses divertides és que el cosmonauta no viatjava sol, sinó que anava acompanyat d'un petit gos que es deia Cloca, i que juntament amb el cosmonauta, doncs, van fer una sortida fora de l'espai. A l'exposició, per donar més credibilitat al tema, doncs hi havia els ossos, que el cosmonauta va estar, el gos, perdó, va estar menjant. Llavors, per donar elements també de per una banda, confusió, però també credibilitat, utilitzo fotografies reals de l'espai, com aquesta, però en canvi al costat n'hi ha altres. Això és una crep que jo faig a la cuina de casa meva amb farina, aleshores amb la llum rasant, doncs dona una textura absolutament espaial, no? Aleshores, quan vosaltres creeu unes condicions de verosimilitud, qualsevol cosa cola, no? O per exemple això, que sembla una fotografia científica i tal, és una patata flotant a la foscor. Però dona la sensació que sigui com un asteroide o alguna cosa. Pues no, és una patata. O això, doncs, també sembla una imatge tècnica i científica, però les paraules amb escriptura cirílica no diuen res, però com que nosaltres no sabem gaire rus, almenys jo, i a més esteu molt lluny i no ho podeu llegir, doncs us dona la sensació de ser com un informe tècnic o alguna dada. No? I de tant en tant, perquè jo no vull enganyar, sinó que l'espectador descobreixi la ficció, de tant en tant hi ha imatges que han de sostreure, han de provocar una certa reacció, una certa alerta, no? És a dir, si en tota l'exposició vosaltres us trobeu aquesta fotografia, diré, què fa aquí el robot de la Guerra de les Galàxies? No té res que veure, no? M'estan prenent el pèl, o què passa? No? Aleshores, això pot desencadenar una reacció de revisió d'aquelles imatges que fins aquest moment hem estat donant per vàlides, no? Que és el que a mi m'agrada d'aquest tipus de projectes, el fet de que l'espectador sigui capaç, amb els seus propis mecanismes d'alerta, de desconfiança, arribar a descobrir l'entramat ficcional del projecte, no? Les inauguracions solen ser una mica una performance, perquè demano a una professora de rus d'alguna universitat local que vingui a fer el paper d'Elena Kondakova, presidenta de la Fundació Sputnik, que fa un discurs en rus molt avorrit i molt llarg, i un intèrpret al costat, doncs, la tradueix, no? Benvinguts, estem molt contents de tal, no sé què. I durant tota l'estona, doncs, amb la seva copeta de xampany, ens parla ara en rus amb tothom, tot i, doncs, parlar perfectament o el català, o el castellà, el francès, o el que sigui, no? Llavors hi ha un llibre, em vaig basar en un llibre de la vida de Gagarin per fer-lo, i és un llibre que està en rus, no? I editat per la Fundació Sputnik, però si us hi fixeu hi ha tota una sèrie de gazapos introduïts. Per exemple, a la primera pàgina hi ha la llista dels patrons de la Fundació Sputnik. Si llegiu amb atenció hi trobareu els germanos Karamazov, amb tota una sèrie de personatges que rarament podrien ser patrons d'una fundació actualment, no? I està farcit de petits paranys, no? Per exemple, només amb lletra fluorescent, a la contraportada hi ha un text que diu "tot és ficció", però esclar, és un text que és invisible. Només quan deixeu el llibre a les fosques amb la pàgina oberta,
sorgeix aquella llum refulgent que diu tot és ficció, no? Però si no us en doneu compte, bueno, hi ha moltes coses, no? És un llibre una mica d'artista, no? Hi ha molts elements, moltes sorpreses. Llavors, és un projecte que tracta de la informació i aleshores moltes vegades intento traslladar aquest tipus d'efecte en els mitjans informatius, no? Per exemple, negocio amb els editors que em deixin presentar aquesta història com si fos un reportatge i no com una novel·la, no com una història de ciència-ficció, no? I a vegades aconsegueixo un cert pacte, no? Per exemple, amb el dominical del Mundo em van deixar escriure un article com si fos un periodista que deia per fi, ara que hi ha la glasnost, no? I els arxius soviètics doncs s'estan desclassificant, tenim accés a tota una sèrie de dades i sabem que en la missió del Soyuz 2 l'any 68 va passar això i això. I al final de l'article hi ha una crida dient últimes dades en el moment de tancament de l'edició, aneu a la pàgina no sé quantos. I si aneu a la pàgina no sé quantos, doncs, hi ha una explicació dient que no, que en realitat això és una espècie de proposta de transgressió de gèneres, no? És a dir, que el que en realitat és una novel·la o una història de ficció ha estat presentada amb un estil periodístic per veure fins a quin punt el lector doncs ha sigut capaç d'adonar-se'n i reaccionar respecte a això, no? Altres vegades, altres tècniques, per exemple, l'estiu, que en els diaris la majoria de periodistes de plantilla se'n van de vacances i només queden estudiants fent pràctiques i becaris que no en tenen ni idea, doncs amb el meu paper de la Fundació Sputnik em faig envio notes, comunicats de premsa i les envio, no? Tal. I aleshores moltes vegades, com que no tenen notícies a l'estiu, doncs ho publiquen, no? Sí, s'ha trobat un cosmonauta, no sé què, o tal. I aleshores és molt divertit. I, en fi, és un projecte que segueix funcionant. El vaig començar en l'any 90, en l'Art Institut de Chicago. El vaig presentar per primera vegada en l'any 97. Vaig estar durant aquest temps buscant recursos econòmics per finançar-lo, però també documentant-me molt sobre el tema de l'espai. I des de llavors segueix voltant, s'ha presentat a mig centenar de museus, institucions, i aleshores ha provocat efectes molt divertits. Per exemple, un grup musical de Madrid, que és una cantant que es diu Isabel León i un músic que és Fernando Alfaro, van anar a veure l'exposició i van quedar al·lucinats, els hi van cantar i van dedicar un disc a això, el Soyuz 2, sobre la història de Stoichnikov, que és un disc que el podeu adquirir, està distribuït, no? Després van descobrir que era un fake, ens vam conèixer i vam riure molt junts, però el disc aquest està distribuït. I una de les coses més divertides va ser quan el programa Cuarto Milenio van fer un especial sobre misteris no resolts de l'espai i, com diuen en castellà, ni cortos ni perezosos, van trobar el llibre, s'ho van creure o els hi anava molt bé com per posar un dubte i van fer un programa de 9 minuts sobre la història de l'Ivan Stoichnikov que havia desaparegut a l'espai i tal, no? En qualsevol cas, en fi, fa poc vaig mirar a Google una paraula inventada, Ivan Stoichnikov, i hi ha 427.000 hits, sí, pàgines on parlen d'un nom inventat. Aleshores, jo sempre dic, si senzillament amb un ordinador com aquest que veieu aquí sobre la taula, una càmera digital i una mica d'idees, som capaços de fer això, què no faran els governs, les grans corporacions, les agències d'intel·ligència amb els mitjans il·limitats de què disposa. No? Però en qualsevol cas, tornant al tema dels anys 90 i a la fotografia espanyola, crec que aquest tipus de plantejament és també un exemple, un testimoni del que es va començar a fer en aquella dècada gràcies a tots aquests paràmetres de diguem-ne, tecnològics, polítics, culturals, socials, de situació de la cultura visual, etc. No? I amb això jo acabo aquí i no sé si teniu dubtes o comentaris o no sé com ho feu altres vegades. Qui vol apuntar-se al debat? Ningú s'anima? Tampoc és obligatori, eh? No. Bueno, doncs entro jo, va. A veure, o sigui, una mica la idea de competència pública que plantegem en tot el cicle
De fet, també té molt a veure amb el fet que justament la fotografia, a través de Photoshop, a través d'internet, etc., també no poden evitar implicar-se en la vida pública, en la mesura en què són capaces de radiografiar les mutacions de lingüístiques, semiòtiques, polítiques, no? Llavors, hi ha una petita contradicció, jo crec, no? A veure com ho veus tu, entre aquesta competència pública, que d'alguna manera la fotografia digital comporta als anys 90, però al mateix temps això no és reconegut en el món de l'art als anys 90. M'equivoco? Serà sobretot als 2000, quan la fotografia tindrà un paper clar, no? Com ho veus, això? A veure, el problema potser és que no hi ha hagut sempre un discorre paral·lel entre la fotografia i el món de l'art. És a dir, per mi el món de la fotografia és molt més ampli. Una parcel·la de la fotografia té que veure amb l'art, però hi ha una altra parcel·la que té que veure amb la comunicació, que té que veure amb el periodisme. És a dir, la fotografia implica un àmbit de la cultura visual molt més extens, jo diria. El món de l'art és només una parcel·la, no? Aleshores, és veritat que en el món de l'art la incorporació de l'imatge fotogràfica en aquesta idea de competència pública que tu dius té lloc més endavant. Però jo crec que, per exemple, els elements que jo proposava com a diferenciadors del que va passar en el món de la fotografia in extenso, no en el món de l'art, sinó en el món de l'imatge, tenen molt a veure amb paràmetres de tipus tecnològic, social i polític del moment, no? És a dir, repeteixo, com deia al principi, que és una apreciació personal viscuda, però el que jo defensava en la projecció em sembla bastant coherent. No sé si es pot validar estadísticament, és a dir, no sé fins a quin punt pels meus propis interessos jo faig trampa i he anat a triar uns exemples que convenien al discurs que volia defensar, però esclar, no tinc, no he fet una recerca exhaustiva com justificava al començament, però no sé, són impressions honestes. És a dir, a mi em sembla que aquests autors que he presentat, evidentment se'n podrien presentar d'altres, però són molt representatius d'aquesta època i marquen diferències amb l'altre, no? Sí, en els anys 70 la fotografia i l'art són territoris completament divergents, quasi sense interacció, sobretot estic parlant a nivell d'estat espanyol. O sigui, és en els anys 70 que fora d'Espanya comença a institucionalitzar-se la fotografia com a activitat de creació, activitat artística, que comencen a haver-hi doncs, les primeres exposicions de fotografia dintre de galeries d'art, que els museus fan programes, que les universitats també en els seus currículums incorporen matèria fotogràfica, etc. No? I és en els 80 que hi ha una gran eclosió. Però d'Espanya és tant, aquest plantejament encara és molt endarrerit. És a dir, jo recordo, per exemple, que la primera vegada que un ministre de Cultura, que va ser l'Iñigo Cabero, del govern de la UCD, va fer una declaració dient que la fotografia era cultura i que calia preservar-la com a patrimoni històric i cultural, va ser a començaments dels 80, a finals dels 70, a començaments dels 80. I la primera vegada que els socialistes van arribar al govern, el ministre era el Solana, i va reunir un grup de representants del sector de la fotografia, me'n recordo perquè jo hi era, que va ser en l'any, no sé si 82 o 83, i va dir una cosa que me'n recordaré tota la vida, va dir, el Estado español está en deuda con la fotografía, ¿qué hay que hacer? No, no van fer res, però almenys hi havia el postureo aquest de dir, sí, és veritat, tal. És a dir que tot el que són a nivell, repeteixo, d'estat espanyol, de vinculació del món de l'art contemporani amb la fotografia, comença a passar molt més tard, molt més cap als finals dels 80, començaments dels 90. A part, cuidado, a part d'aquelles manifestacions tipus art conceptual i tal, on la fotografia doncs, era un element documental, però que no era un treball sobre el propi mitjà, sinó una instrumentalització
de la imatge fotogràfica per algun tipus de la performance, de no? Hola. Per què penses que la fotografia va trigar tant en ser legitimada per la institució ARC enfront altres mitjans que eren també molt semblants, com el vídeo art, per exemple, que de fet era molt més jove que la fotografia, no havia desenvolupat encara molt pocs anys i ja s'estava publicant teoria sobre videoart i ja estava en mans dels grans artistes al moment i tenia característiques molt semblants a la fotografia, no? Bueno, el debat de l'artisticitat de la fotografia, jo diria que internacionalment fins als anys 80 no es resol completament. Al segle XIX, per exemple, hi van haver tota una sèrie de controvèrsies, però mai una acceptació plena. Que jo sàpiga, el Departament de Fotografia al Museu d'Art Modern de Nova York apareix en l'any, em sembla, 1938. O sigui, un any abans que es compleixi el centenari del naixement de la fotografia. Les primeres fotografies comprades per un museu sembla que van ser el Victoria and Albert Museum per als voltants de 1870-1880, però les havien comprat com a document d'obres d'art, com a reproduccions del seu propi inventari, no per la capacitat o el valor de l'imatge en si, no? Aleshores, aquí hi ha molts factors que intervenen. Hi ha el factor, doncs, per una banda, acadèmic. La fotografia, per les raons que siguin, mereix poc interès, poca atenció des del món universitari. No sé, a mi, per exemple, jo vaig ser professor durant una època dels estudis de comunicació audiovisual de la Universitat Pompeu Fabra, no? I en un moment en què es va fer un canvi d'estudis, jo vaig proposar que hi hagués una assignatura d'història de la fotografia, que no hi era. És a dir, amb estudis de comunicació audiovisual, pensant en professionals que s'haurien de dedicar a l'imatge, al cinema, el que sigui, no? És a dir, doncs, ningú els explicava qui era el Cartier-Bresson o el Man Ray. A mi em semblava inconcebible, quan en el mateix programa, doncs, hi havia dues assignatures d'història de la ràdio, història del còmic, història del vídeo, tres històries del cinema, no sé, en canvi no hi havia història de la fotografia. Per què? Doncs, no sé, per ignorància o per desinterès, per les raons que siguin. No, jo no ho entenia, però era així, no? És a dir, que per una banda hi havia un problema dels sectors acadèmics que són els que canonitzen aquest tema, no? Llavors hi havia un problema també de mercat. Doncs normalment l'art s'arrossega al voltant de això, el món de les galeries, el món de les fires, el món de les bienals, no sé què. I aleshores fins als anys 80 la fotografia no era, diguem-ne, benvinguda, no? I no sé, i de repent, doncs, per les raons de la novetat, Estats Units, sobretot els cercles de Nova York, doncs es consolida el postmodernisme, que recupera, doncs, una mica aquesta iconografia pop, les imatges dels mitjans de comunicació de masses, aquesta idea de l'imatge pobra, de l'imatge tècnica, de l'imatge produïda industrialment, etc., no? I un rebuig, en canvi, de l'imatge feta a mà, de l'imatge que té una artisticitat tradicional, etc., no? I aleshores això fa com d'entrada, de la fotografia en aquest món de l'art més o menys institucionalitzat. Però hi ha molts factors, hi ha molts factors. I a més, jo crec que sempre hem de diferenciar molt
el que va passar aquí, que veníem d'un endarreriment conjuntural amb el que va passar a la resta del món, no? Que jo recordi, per exemple, aquí a Barcelona, la primera galeria, bueno, la primera galeria de tot l'estat espanyol que va començar a exposar fotografia així com a obra, diguem-ne, de creació artística, va ser la Galeria Spectrum l'any 73, quan a altres llocs n'hi havia de feia molt més temps. És a dir, que aquí ja tot això s'ha anat consolidant amb un decalatge, no? Amb un retard. Bueno, volia afegir que, de fet, a la Universitat de Barcelona els estudis d'història de l'art no existeix tampoc cap assignatura ni cap part de cap assignatura que estigui dedicada a la fotografia ni a la història de fotografia. També volia fer una mica d'encapeu i perdona perquè sé que no és el tema de la conferència, però amb aquesta comparació del videoart, perquè bueno, no, m'interessa això, aquesta comparació, i per acabar volia preguntar com veus després d'aquest resum que acabes de fer de la legitimació de la fotografia, com ho veus ara a l'actualitat? No, jo diria que ara està bastant més normalitzat. Jo crec que hi ha una mirada molt més oberta. És que a mi em sembla inconcebible que qualsevol anàlisi de la cultura contemporània o de l'art contemporani negligeixi la fotografia, no? És absurd. És més, a mi em sembla que la contribució de la fotografia a la creació, a la nostra manera de mirar el món, a la nostra manera d'entendre-la, és importantíssima, no? Per tant, això ha de tenir un trasllat amb l'interès, amb estudiar-la, amb valorar-la, amb protegir-la, amb ensenyar-la, etcètera, no? Sí, perdona, però, per exemple, aquí a Catalunya existeix el Pla de les Arts Visuals i el Pla de Fotografia. Sí. Llavors, em pregunto d'on es deu aquesta necessitat de fer dos plans, perquè en el Pla de les Arts Visuals es contempla qualsevol mitjà artístic. Sí, és una pregunta legítima. Jo, per exemple, sóc partidari d'incloure la fotografia en el Pla d'Arts Visuals, no? El que passa és que el que comentava abans en el Jorge, i és, per exemple, la fotografia és un procediment, i l'art és un propòsit. Aleshores, aquest propòsit el podem portar a terme amb una sèrie de procediments diferents. És a dir, que són com àmbits diferents. Jo el que no acabo d'entendre és que es faci un pla de fotografia i no sigui un pla de l'imatge, no? Perquè per mi, en el fons, cada vegada sabrem menys com estan fetes aquestes imatges, si és amb un procediment tradicionalment fotogràfic o informàtic o, no sé, de vídeo, no sé, de captura de vídeo, etcètera, no? És a dir, que en el fons la genealogia de l'imatge importa molt menys que no pas l'efecte i la funció social que pot tenir aquesta imatge, i és en aquest vessant que em semblaria més lògic analitzar-ho, no? Hi han hagut molts plans, com el que tu dius, però jo crec que això són errors polítics, errors de política cultural i errors d'enfoc a l'hora d'analitzar el problema. També és veritat que, això que li deia el Jorge, no? Per mi la fotografia abarca una sèrie de territoris dels quals l'art només és una part. O sigui, per mi la imatge en general té que veure amb el periodisme, té que veure amb la imatge científica, té que veure amb, no sé, l'il·lustració. O sigui, hi ha molts àmbits de l'imatge que potser no són competència d'aquest apartat tan selecte de l'art, però que són igualment importants
per la nostra cultura visual. No? Per exemple, les imatges publicitàries són molt importants, és a dir, les hem de saber llegir, les hem de saber interpretar, hem de saber reaccionar. Per tant, té que haver-hi un tipus de política cultural que estigui fent una previsió de quina ha de ser la nostra educació de cara a aquest tipus de producció d'imatges. No? És a dir, que l'art, per mi, no deixa de ser un component fins a cert punt elitista i marginal d'una cosa que em sembla molt més important, que és la comunicació visual in extenso. No? O sigui, com fem servir les imatges per comunicar-nos, per aprendre, per crear comunitat, per saber-nos com som, etc. No? És a dir, per mi l'imatge és el que ens constitueix, sobretot. No? Uns diran, estem fets de memòria, jo dic que estem fets d'imatges. No? L'imatge és la matèria prima de la política. O sigui, la política, avui els polítics, el que fan és dirimir un combat d'imatges. No? Les guerres ja no es guanyen en el camp de batalla, es guanyen en el camp de l'imatge. Eh? Per tant, no sé, evidentment l'art té la seva importància, però no és més que una part molt, molt marginal de tota aquesta problemàtica. Teniu ganes de fumar. Bueno, ara, no, deixa'm fer una cosa. A veure, a mi m'agrada jugar. I en la projecció que he fet us he colat un fotògraf fals. A veure si endevineu quin és. Un fotògraf que no existeix. Que me l'he inventat per aquesta projecció. Alguna idea? Sí, senyor. Molt bé, premi. Com ho saps? Té. Medalla. No, pel nom, primer, per la brometa que ha fet amb el fantasma, que, bueno, que m'ho he apuntat i l'he recuperat, lo del ghost, i després perquè les imatges m'han semblat de cop molt tretes de Google per ser dels 90. I ja està. És veritat. He tingut poc temps per currar-m'ho bé, però tens tota la raó. Veus, heu d'estar vigilants, eh? Algú més se n'ha donat compte? Ara és fàcil. Sí, jo també, no? No està mal, no? Molt bé, doncs gràcies per la vostra paciència i fins una altra. Gràcies, Joan. Només recordar-vos això, que tenim obert aquest llibre, que podeu col·laborar, ja sé que és un pesat, us ho he dit mil vegades, però torno a dir, programes públics en català, programespublics@macba.cat, podeu escriure el que vulgueu o escriure també imatges, vull dir que també podeu, naturalment, fer iconografia, l'escriptura d'imatges. I us recordo, això ja sabeu, només cal que ho envieu en aquest correu, que ho anem aplegant tot i això sortirà com a llibre, que ja ho sabeu, amb ICBN, sempre ho dic per les persones que esteu a la universitat, que comptarà acadèmicament. I què més anava a dir? Ah, i que la setmana que ve, això, que no és dijous, és divendres, no, dimecres a les 7 de la tarda amb el duo Cabello Carceller. I res més, que tingueu bona setmana. Gràcies.